Hola, ¿qué tal? Os cuento un vídeo de YouTube. Soy José Payas Figueras. Buenas tardes. Buenas tardes, José Payas Figueras. No haré un vídeo de pintura, de lienzos, pero tengo unos dos por aquí. Para hacer unos dibujos, unas manualidades. Y tengo la guitarra para usar una música de guitarra, una canción, la Stratocaster. Y al baix y ho faré aquesta tarda. Estic inspirant amb partitures i escrits i ho porto dins i ho gravaré després a YouTube. I la bateria, pues, per al veïnat o perquè poden cridar l'atenció, poden dir que no poden dormir o els nens protesten, pues no tinc bateria. En un pati també, en un pis, podria tocar un cop a l'any o dos, música potser m'ha dit que potser em maten, però maten de cridar-me, de passar-me la veu o rondinar-me. Es diu rondinar. Rondinar en espanyol és protestar. Protestar, rondinar. Rondinar és continuar. Pues el violí també, músic de violí, violinista, i la trompeta també posaré una música. I volia canviar la portada del YouTube, el quadre que hi ha, però l'ordenador no m'està deixant l'aplicació. I us posaré una altra foto, també tinc moltes fotografies. Això és la fotografia, els jocs de taula, els escacs, el parxís o el dòmino. El dòmino són fitxes. Hi ha números i has d'anar fent el cap i cua. L'1 amb l'1, el 6 amb el 6, el 1 amb l'1, el 6 amb el 6. És de fitxes. Hi poden jugar dues persones o quatre. I 5, pues, con 5 fitxes o 4 amb 7, que són 7 per 4, 14, 32. 28, 7, 7, 14, 7, 7, 28. Unas fichas del dominó, juegos de mesa. Y por aquí el one is tight, one is wine, one is Weber, one is Weber, one is White. Un cancionero internacional que me lo he comprado para cantar. Hay muchas canciones. Aquí pone Hotel California, on the Black Desert Highways, called the White in the Mirai, White as well, the Colitas. Listening to that the air and the heat the distance and the sun seeming light and the world and the heavy. Canciones y estudiarlo y aquí no estudio pintura, pero como la pintura es muy lento, si os lo grabo tengo que hacer con 3 o 4 veces, igual lo veis otro día y no enlaza el vídeo y lo pongo como lo termino, como lo estoy terminando, pues lo pongo más la cámara. Y contaros que los libros y el ordenador, los dos portátiles y Google y la guitarra, más canciones y varios instrumentos, músico y pintor. Hasta otra.